Bé, amics, ja estem. Queda un minut per començar aquest partit, que jo preveig que patirem una miqueta, penso. M'agradaria no equivocar-me, però bé, pista gran, bona llum, bon marcador, bons àrbits, tot això. Però bé, estava saludant a una persona que me l'aprecio molt, per tant jo crec que tot té que anar molt bé. Esperem que sí, s'ha acabat. Bé, ja estan donant la senyal perquè tothom comenci a acabar-se de preparar i anirem a donar aquest partit, amics. Per part de l'Espanyol, avui sumen, tenim 9 jugadors, tenim alguna baixa d'última hora. Esperem que els 9, i penso i ho crec, que són els bons jugadors que ara té l'Espanyol, que jo crec que poden fer un bon partit. Per tant, amics, això comença la Lliga, comença la temporada 22-23 a camp del Club Bàsquet Castellà. Els jugadors ja comencen a preparar-se. Bé, per l'Espanyol surt Toi, Miqui Puig, Gerard Gomila, Marcos Orejas i me'n falta un que encara no el tinc. Ah, i Gerard Solà. Bé, important aquest joc, el Gerard Gomila, el Marcos Orejas, el Miqui Puig, el Toi és necessari, és un bon pivot, per tant tindrem, jo crec que tindrem una bona cosa. Bé, amics, comença el partit. L'àrbitre Raquel Gil, salca inicial, pilota del Castellà, del jugador número 16. Tira el 16 de 3, falla. Rebot del Castellà. La pilota la té Albert Cadafal. Albert Cadafal li passa a Pau Viladomat, va l'inamat el número 8, Albert Germà, pilota de l'Espanyol, baixa la pilota Marc Orejas. Marc Orejas vota, està votant, continua la pilota, la passa Gerard Gomila a Toi se'n va cap a dintre. Bé, fora de banda, fora de l'Espanyol. Bé, treu la pilota de fons Marc Orejas, Gerard Gomila tira de dos, bàsquet de dos de l'Espanyol. El minut, falten 9-16 per acabar aquest primer quart. Ataca el Castellà pel número 9, David Junyent. Ha sigut interceptada per Solà, per tant pilota de fons del Castellà. Castellà treu la banda, la pilota la rep Pau Viladomat, va Pau Viladomat, l'ha donat a Albert Cadafal. Albert Cadafal torna al número 9, David Junyent. David Junyent vota, però s'ha estat a punt d'escapar, tira a canasta, malament perquè se li acaba els segons de possessió, i ataca l'Espanyol per Gerard Gomila. Vota Gerard Gomila, la dona Marcos Orejas, tira de 3, bé, pilota pel Castellà, rebot, la té la pilota Albert Cadafal. Cadafal vota, marcat per Marcos Orejas, passa del mig camp, Albert Cadafal va cap a dalt, el David Coromina se'n va a dintre, falta de Gerard Solà. Pilota pel Castellà, primera falta, té la pilota Albert Cadafal, Cadafal la bota, la té la 8 Albert Germà, li dona al jugador número 9 Junyent intenta entrar, bota, no fa bàsquet, rebot de Toi la passa a Orejas a Miqui Puig se'n va cap a dintre, ret falta del jugador Albert Germà del Castellà, primera del Castellà. Tirarà Miqui Puig dos tiros lliures. Tira el primer a dins.
diguéssim, ara tirarà el segon. Tira el segon, mal, no, ha tocat molt just la canasta, segueix el joc, bé, ataca Cadafal, Cadafal li dona a Germà, Germà, Viladomat, Viladomat li dona a Cadafal, Cadafal a gira i bàsquet de Cadafal, dos punts pel castellà, ataca l'Espanyol, a Orejas, Orejas, Miqui Puig, Michi Puig, Solà li fa un bloqueig però no pot, Miqui Puig se'n vol anar cap a dintre, perd la pilota Miqui Puig i torna la pilota a mans del Club Bàsquet Castellà, Castellà i la dona al Cadafal. Cadafal bota, bota davant té Orejas, Orejas a Junyent, Junyent rep la pilota, intenta cantar cap a dintre, la toca llarg, o mira fora de banda de l'Espanyol. Bé, traurà Germà, Germà Cadafal, Cadafal tira de dos, la falla, rebot del castellà, David Cormines té la pilota, se'n vol anar cap a dintre, ben tapat per Toi, la pilota la té Orejas, Orejas baixa la pilota, li dona Gerard Gomila a Solà, Solà se'n va cap a dintre, bàsquet de Solà, dos punts més per l'Espanyol. Bé, està intentant treure el castellà, tall de Solà té David Colomines, el número, el germà, germà la dona Cadafal, Cadafal se'n va cap a dintre, fall, no entra la pilota, Gerard Gomila li dona a Solà, Solà, bàsquet de Solà, dos punts més per l'Espanyol, temps mort demanat per l'entrenador del castellà, Isidre Travé. Bé, amics, de moment l'Espanyol està fent un primer quart molt bo, jo crec que estan defensant, agafen els rebots i en atac, bueno, van tots al rebot, el que sí, no ens podem complicar la vida, perquè el tema està en que si ens compliquem la vida, el castellà ens farà la guitza, i per tant jo crec que el Paco López, entrenador de l'Espanyol, té ben clar el que es té que fer, igual que l'entrenador del castellà, l'Isidre Travé. Crec jo que l'important és cap a dos equips, jugar en condicions i a tirar endavant. Bé, amics, que s'acaba el temps mort. Treu el castellà per Cormines. Cormines té la pilota, la treu, li dona a Germà, Germà, Cormines, Cadafal. Cadafal li dona a Cormines. Viladomat, Viladomat a Germà, Germà, Cadafal, Cadafal espera que el bloquegin de Cormines, Cormines vol entrar, canasta per entre Solà i Germà, Gerard Gomila el tapa, tira de 3 el castellà, la falla, rebot de Gerard Gomila, té la pilota, tu trepitja fora, no se dona compte que estava molt a prop, canvi al Club Bàsquet Castellà, entre Eloi Cano i se'n va David Cormines. Bé, seguim, amics. Cadafal té la pilota, comença, passa de mig camp, Orejas l'està marcant molt a sobre, molt bé Orejas, Cadafal li passa a Viladomat, Viladomat falla, pilota de Gerard Gomila, Gerard Gomila està baixant la pilota, Toi ha entrat a canasta, li han fet un bon tap, per tant la jugada estava perfecta per part de l'Espanyol, però no han aconseguit els dos punts, ataca Cadafal, Cadafal bota, bota, ui, se'n va cap a dintre, falta, falta de Toi, serà la primera, entra el 22 Jordi Gorina i se'n va Cadafal a la banqueta per part del Club Bàsquet Castellà i traurà de banda el castellà, la pilota la té Germà que la treu,
li dona a Gorina, Gorina a Cano, Cano el número Viladomat, té la pelota de Viladomat, el 26, el 16, perdó, tira el 24, no la toca, l'aro ha sigut curta, pilota d'Orejas, Orejas bota la pilota, li dona a Gerard Gomila, Gerard Gomila, dret falta del jugador número 9, Junyent. Canvi al castellà, entra el número 14, Marc Figueres, i se'n va Pau Viladomat. Pilota de l'Espanyol, treu de banda Gerard Gomila, li dona a Toi, Toi bota, se'n va cap a dintre, falta amb atac del Toi. Segona del Toi. Entra el número 12, Carlos Rodríguez, se'n va Toi a la banqueta amb dos faltes. Seguim, treu el castellà, pilota del 22, Jordi Gorina. Jordi Gorina l'ha donat al 24, Eloi Cano. Torna la pilota al Junyent. Germà, Germà bota, tira Germà a dins, dos punts per part del castellà. 4-7. Bé, baixa la pilota Orejas. Orejas segueix votant. Li donarà la pilota, aviam a qui li pot donar, a Gerard Gomila. Gerard Gomila intenta entrar però no pot, queda menys temps, Solà, i perden la pilota. Pilota del Jordi Gorina. Jordi Gorina bota la pilota, li ha donat el 14 a Figueres, Figueres a Cano, Cano bota, talla Miqui Puig, Miqui Puig se'n va sol cap a dintre, li dona a Solà. Oh, bàsquet de Miqui Puig, Solà ha tirat molt malament, això no pot ser, a sota canasta no es poden fallar aquests punts perquè després tindrem problemes. Vinga, ataca el castellà, té la pilota Cano, Cano tira de 3, la falla, rebot de l'Espanyol, la pilota de Gerard Gomila, Miqui Puig, Miqui Puig i dona Orejas, Orejas tira de 3, no, i ataca el jugador número 8, Germà, fa bàsquet, dos punts pel castellà, pilota d'Orejas. Preparen canvis en els dos equips, pilota d'Orejas, Orejas a Miqui Puig, Miqui Puig la treu a Solà, Solà tira de 3, no toca ni aro, rebot de Carlos Rodríguez, Orejas, tira Orejas de 3, bueno, millor bàsquet de Gerard Solà, o ens acostem una mica o aquests tiros mai entraran, que són jugadors que les fiquen de 3, però clar, tenen que entrar-la, si no, no anem bé. Baixa la pilota al castellà per el jugador número 22, Gorina. Gorina se'n va a dintre, falta, falta d'Orejas, que serà la segona. Canvi a l'Espanyol, entra Guillem Tallada, se'n va Gerard Gomila i entra Diego Rodríguez i se'n va Orejas. Per part del castellà ha entrat el jugador número 13 i 4, Oriol Real i Santi Cano. Pues Santi Cano rep la pilota, li dona a Gorina, Gorina bota la pilota, bota, bloqueig del jugador número 4, se'n va cap a dintre, i el jugador 14, Figueres, tira de 3, no, rebot del castellà, de Gomila, i el 14 l'agafa la pilota i entra. Dos punts més pel castellà. Vinga, Diego baixa la pilota, li dona a Tallada, Tallada a Rodríguez, Rodríguez se'n va cap a dintre, falta del número 14 del castellà, que serà la primera, Marc Figueres. Vinga, seguim, disposa dos tiros de Carlos Rodríguez, tira primer, ha fallat.
tira el segon bàsquet, 12 punts per part de l'Espanyol. Ataca el número 4, Oriol Real, li ha donat la pilota al 24, que és Eloy Cano. Té la pilota al 13, Oriol Cano. Oriol Cano té la pilota, li dona al 14, que és Marc Figueres. Marc Figueres intenta entrar cap a dintre, tapat per Solà. Bàsquet de Marc Figueres, 2 punts. Baixa Diego la pilota. Diego la dona a Miqui Puig. Miqui Puig se'n va cap a dintre, no pot. Té el número 12. Vol entrar, però no pot. Pilota de l'Espanyol. Bé, treu l'Espanyol de banda. Treu Diego. Diego li dona Solà. Solà a Miqui Puig. Pilota Diego. Diego tirarà de 3. No. Rebot de Rodríguez. Rodríguez vol tornar a entrar. No sé per què, però s'ha empenyat a entrar. Seria millor treure la pilota. Vinga, seguim. 22, Gorina torna a tindre la pilota quan l'havia perdut. La passa a Real. Real a Cano. Cano tirarà de 3. No bàsquet, rebot de l'Espanyol de Solà i falta del jugador número 13 del Castellà, Santi Cano. Traurà l'Espanyol de banda. Bé, nois, no sé què és el jugador del Castellà, es queda la pilota, no sé per què, però bueno. Bueno, descansar una miqueta, tot són tretes per descansar. Treu l'Espanyol Solà, la Solà li dona a Diego. Diego bota la pilota. Queda menys d'un minut. Miqui Puig rep un bloqueig del jugador número 24, Eloy Cano. Seran 2 tirs lliures perquè ja tenen més de 4 faltes. 2 tirs de Miqui Puig. Ah, no, és Miqui Puig el que tira, sí, clar. Vinga, Miqui Puig. Miqui, hi ha que ficar les 2, si pot ser. Ah, no, no és Miqui Puig, és Carlos Rodríguez el que tira. Tira el primer a fora. Ara es disposa a tirar el segon. Tira el segon, dins. Vinga, pilota de Cano. Cano baixa la pilota, li passa al 4 Real i li torna a passar a Cano. Cano, el número 14, tira a 3, la falla. Rebot de Carlos Rodríguez. Pilota Diego. Diego a l'Espanyol sap que té més d'un atac. Li dona a Carlos Rodríguez. Carlos Rodríguez li dona el 6 al Tallada, no la fica. Rebot. Ui, ui, ui. Bàsquet de l'Espanyol, ai, del Castellà. Bé, Diego baixa la pilota, ara sí que podem aguantar fins al final. Es té que acabar el partit amb pilota i possessió de l'Espanyol, la té Diego. Diego rep un buqueig de Carlos Rodríguez. Carlos Rodríguez li dona a Tallada de 3, falla. S'ha acabat el primer quart. Bé, amics, això és el que hi ha. De moment l'Espanyol guanya d'un. Esperem que no s'adormi amb aquest segon quart i tercer i quart i guanyem al final. Tenim que apretar molt més del partit perquè si no el Castellà juga a casa seva i ens pot guanyar. Vinga, fins ara. Ara, quan quedi poc, tornem a començar. Bé, amics, continuem. Queden 13 segons per acabar aquest minut de descans. Ja és la zona que pita l'àrbit. Bueno, pita la taula, l'equip arbitral de taula. Ja diu que tots a una, que això comença. Anem al segon
el segon quart. Vinga, traurà l'Espanyol. Vinga, treu l'Espanyol, Miqui Puig, Diego. Diego baixa la pilota. I una tallada. Diego. Diego tirarà dos, Diego no, res. Per rebot de l'Espanyol, ai, rebot del Castellà, perdoneu. Té la pilota Figueres, Figueres li dona a Cano. Cano li acaba de passar a Real, Real, Cano. Cano, Figueres, Real. Són volant cap a dintre, però em sembla que queda poc temps per acabar la possessió. Tira el 24, falla. Cano, rebot de l'Espanyol i baixa la pilota Diego Rodríguez. Continua tenint la pilota Diego Rodríguez, li dona a Tallada, Tallada li dona a Solà, Solà tira dos, bàsquet de Solà, dos punts de Solà, molt bé, Solà està fent un partit no el 100% complet, però sí, està bé. Vaja, molt punt de vista, amics de l'Espanyol, no us enfadeu, té la pilota del Castellà el jugador 13, Santi Cano, Santi Cano es gira canasta i tira i la falla. Diego va, Solà, Solà estava sota canasta, a Miqui Puig li dona a Diego, Diego va cap a dintre, tira Diego, bàsquet de Diego, dos punts de Diego. Bé, continuem, ataca el Castellà amb el número 22, Gorina. Gorina tira des de tiro lliure, bàsquet de Gorina. Va a la pilota Diego Rodríguez, Diego Rodríguez va ser la pilota, para en el partit perquè un jugador del Castellà li ha sortit la bamba, la bota, i hi ha canvi. Entra per a l'Espanyol Gerard Gomila i pel Castellà entra Corominas i Viladomat. Traurà a l'Espanyol per part de Tallada el número 6 i Diego està esperant la pilota, té pilota el Diego, baixa la pilota, va cap a la zona d'atac, bota Gerard Gomila, Diego li dona a Tallada, a Tallada se'n va cap a dintre, li dona a Solà, Solà, ui, bo, bueno, seguim, falta, baixa la pilota Cano, Cano segueix amb la pilota, li dona a Viladomat l'ha passat a Real, Real tira canasta, toca, ha tocat el córner de dalt del tablero i ha entrat a dintre. Això en l'argot bascombrici és tindre molta sort, companys. Bé, la pilota la té Diego, ara la té Gerard Gomila, Gerard Gomila la passa a Carlos Rodríguez, Carlos Rodríguez se'n va cap a dintre, fa mitja volta i falla. Seguim, pide la pilota al Castellà, el número 24, Cano. Cano segueix votant, està esperant que els seus jugadors facin la jugada, el 4, Oriol Real, Oriol Real li passa a Jordi Gorina, Jordi Gorina a Cano, Cano se'n va cap a dintre i li dona a Viladomat, el 22, 22 tira de 3, bàsquet de 3 del número 22, Gorina, es posa per endavant el Castellà, 19 a 17, té la pilota Diego, li dona Tallada, Tallada a Carlos Rodríguez, Carlos Rodríguez a Sola, Sola a Gerard Gomila, Gerard Gomila tira de 3, la falla, rebota el Castellà però rep el Tallada, enganxa la pilota, bota, li torna a donar a Diego, Diego bota, li dona a Carlos Rodríguez, falta del número 24, Eloy Cano del Castellà, que serà la seva segona falta, canvi per part del Castellà, entra Pau Figueres i se'n va Jordi Gorina. Bé, Solà se'n va, entra Marcos Orejas, bon partit Solà, tinc que dir que m'estàs agradant,
bé, pilota de Diego, Diego traurà a, sobre Gerardo Mila, Gerardo Mila, orejas, orejas a Diego, Diego le dona a Carlos Rodríguez, va a bàsquet, Gerardo Mila, bàsquet de Gerardo, no hi ha empat a marcador. Vem, seguim, ataca el número 2, Figueres, Figueres li dona Corominas, Corominas Real, i perden la pilota. Campo, mig camp, clar. Bé, no cal protestar perquè és clar aquest mig camp per part del, del castellà, però bueno, ara pilota de l'Espanyol, crec que traurà Gomila. Gomila bota la pilota, li dona orejas, orejas bota, bota Gerard Orejas, li dona a Gerard Gomila, Gerard Gomila tira de dos, no fa, Carlos Rodríguez, va al rebot però li fa falta Viladomat del castellà. Pilota de fons, canvi per part del castellà al Junyent i se'n va Real. Seguim. Vinga. Orejas, Orejas li dona a Gerard Gomila, bàsquet de Gerard Gomila, ha enganxat a la defensa del castellà dormida i dos punts més per part de l'Espanyol. Diego està marcant el número 2, Figueres, Viladomat, Figueres, Figueres, germà, germà intenta, que jo crec que vol entrar, i bàsquet de germà, no pot ser, però bueno, seguim endavant. Orejas baixa la pilota en posició d'atac i demana que els jugadors comencin a moure la pilota a Diego, Diego Orejas, Orejas li dona a tallada, tallada, Diego Gerard, Gomila tira de 3, no, talla Diego, Diego se'n va cap a dintre, bàsquet de Diego, bàsquet de Diego, falta del número 2 Figueres i Diego es disposa a tirar un tir lliure addicional. Diego tira, falla, falta, falta de Carlos, Carlos Rodríguez, que serà la seva, surt oi, se'n va Carlos Rodríguez i és la primera de Carlos Rodríguez del partit. Va, no estem bé, estem bé amb les faltes. Vinga, treu el castellà per part de Viladomat, Viladomat la dona al 2 i torna la pilota a Viladomat, la té Corominas, Corominas se'n va cap a dintre però la treu a fora, li dona el jugador número 2 germà, falta de Gerard Gomila, banda. Molt bé Gerard, de seguida aixecant la mà, la treu la pilota Albert Germà, ah no, l'han canviat, Pau Figueres, Pau Figueres disposa, no sap a qui passar, però li dona Viladomat, Viladomat a Germà, Germà vol tornar a fer la jugada per entrar, té mà sobre Gerard Gomila, Gerard Gomila tapa, no es va, no, rebut bàsquet, bàsquet, rebut del Toi, Toi Orejas, Orejas a l'atac, vinga, li dona Diego, Diego bota, li dona Toi, Toi el que farà és anar, anar cap a dintre, falta de Corominas, que serà la primera de Corominas, Toi tirarà dos tiros lliures, disposa a tirar el primer, tira el primer, bàsquet per Toi, el primer, segon tiro lliure, segon tiro lliure, aviam, estaria bé que fiqués el, aquest segon tiro lliure, no, no, ja escolta, tal com a sortir es veia que no anava. Vinga, ataca el castellà amb Figueres, Figueres, Corominas, Corominas, Viladomat, Viladomat, Figueres, Figueres li ha donat, torna la pilota de Corominas, passos, passos, sí senyor, són passos, tens mort demanat per Isidre Travé, ben demanat, tinc que felicitar perquè Isidre ha vist
que la jugada no anava bé i ha donat temps vora abans que la cosa es pogués complicar. Bé, bon entrenador Ligida també. Res a dir amb el Paco López, que el Paco López, entrenador espanyol, també és molt bon entrenador, per això està aquí on està. Però res, amics, el partit, com hem dit al principi, aniria molt just, aquest és el tema, bueno, va just i anirà just fins al final. I esperem que la balança decanti els colors de l'Espanyol. No tinc que desmereixer el castellà, té un bon equip, juguen en equip i l'Espanyol de moment se n'està sortint, però qualsevol vegada el castellà pot tombar el marcador, ja l'ha tombat una vegada, però pot tombar una altra vegada. S'acaba el temps mort. Bé, pilota de l'Espanyol, traurà Tallada, treu Orejas, va Diego, Tallada està per aquí, pilota a Diego, Diego bota la pilota, Tallada, pilota Tallada, Tallada la dona a Gerard Gomila la fica cap a dins al Toi la treu cap a fora per Gerard Gomila, el bloqueig de Toi sobre Gerard Gomila no acaba dins, però la dona a Diego, tira de 3, no, Tallada agafa el rebot, molt bé Tallada, 2 punts per part de l'Espanyol i ataca el castellà. Figueres bota, li dona Viladomat, torna la pilota a Figueres està votant, està esperant que el jugador germà que li dona la pilota, bota, no ho deixeu, Corominas tira de 3, no l'encerta, rebot de l'Espanyol de Gerard Gomila, li dona a Diego baixa la pilota, li dona Tallada, de dada a Orejas, a Toi se'n va cap a dintre, bàsquet de Toi. Baixa la pilota a l'Espanyol, al castellà, li dona Corominas, i ja Gomila està a punt de tallar, rebot per part de Toi bota, li dona a Tallada li dona a Gerard Gomila, un passe una mica dolent, però Gerard Gomila se va cap a dintre, no fa, li fan falta al jugador número 7 Corominas del castellà, que és la seva segona falta. Canvi l'Espanyol, entra Miqui Puig, se'n va Diego i 14 Solà, se'n va tallada la banqueta. Estem esperant que el responsable de la pista entri a secar la suor. Aquest senyor va al seu pas. Ara hi ha un noi. No veig els mateixos que l'any passat, de jugador. Jo els veig blanc i blaus. Bé, tira Gerard Gomila, falla el primer. Es disposa a tirar el segon. Bàsquet de Gerard Gomila. Té la pilota a Cala Falc, que ha tornat a sortir ara fa un moment. Li dona a Viladomat tira de 3. Bàsquet de 3 de Viladomat. Baixa la pilota a Orejas. Orejas, ui, passa Gerard Gomila, però passa al mig camp. Gerard Gomila té molt bona pressió per dintre, li dona a Solà se'n va cap a dintre, falta del número 9 junyent del castellà, 2 tirs lliures a fora de l'Espanyol. Aquest
que tirarà sola. Tirarà sola. Tira el primer, bàsquet de Solà. Disposa de tirar el segon. Tira el segon bàsquet, també per part de Solà. Com podeu veure, el marcador és 24-31. Falten 2 minuts, 15 segons per acabar aquest segon quart. Baixa la pilota cada Falc. Cada Falc li dona Coromines. Coromines se'n va cap a dintre. Tira Coromines, no la fica, rebot de Gerard Gomila, Gerard Gomila li dona a Solà, Solà vol entrar cap a dintre, no ha anat bé, rebot del castellà, que agafa el Viladomat, Viladomat li ha donat al jugador basc, al jugador número 8, Germà, és el jugador que sempre intenta entrar cap a dintre, ha marcat 3 punts, en aquest moment l'entrenador espanyol Paco López ha demanat temps mort, perquè segur que no deu veure alguna cosa clara. Per tant, és el que hi ha. Amics, tots els que esteu veient el partit, us felicito perquè esteu veient un bon partit. Això, jo crec que sí, el castellà està fent una bona feina, però de moment l'espanyol va per endavant, 27-31, però com he dit abans, això pot canviar la truita en res, pocs segons. Per tant, l'Espanyol té que anar molt en compte amb el que fa i perquè el castellà li pot canviar la truita en qualsevol moment. Però també l'Espanyol pot ampliar aquesta que té amb el marcador. Bueno, de moment també tinc que dir, per no desmereixer la labor vital, per mi és perfecta. Es poden haver equivocat, jo des d'aquí no he vist l'equivocació, per tant, de moment, jo crec que ningú es pot queixar de l'arbitratge d'avui. Doncs vinga, anem-hi. Traurà l'Espanyol. Traurà Gerard Gomila sobre Rojas. Rojas, Miqui Puig, Miqui Puig, Gerard Gomila. Mira, mira, diu que baixa la pilota ell. Té a sobre d'ell el germà. Miqui Puig. Li dona a Toi. Toi a Solà, Solà. Li torna a donar Toi, Toi tira des de fora. Bàsquet de Toi, 2 punts per part de Toi de l'Espanyol. Vinga, anem-hi. Calafat té la pilota. Se'n va cap a dintre. Germà Viladomat. Viladomat té la dona pilota a Junyent. Junyent tira a canasta, falla. Rebot de Toi. Toi li dona a Orejas. A Orejas bota la pilota. Bota la pilota. Li dona a Toi. Toi, Gerard Gomila. Gerard Gomila vol intentar anar-se cap a dintre. I bàsquet de Gerard Gomila. Pilota del castellà. Calafal baixa la pilota, li dona a Viladomat, Viladomat torna a Calafal, Calafal bota per tornar, li torna a la seva darrere a Viladomat, tira Viladomat de 3, la falla, Gerard Gomila la toca, banda per part del castellà i canvis a l'Espanyol, entra Diego, Samà Orejas i entra Sergi Reich, entra per Orejas. Vinga, treu la pilota cada Falc. De moment no sé per què. Pilota no se n'ha entès. Mig camp del castellà. Temps mort. Demanat per l'Espanyol. Jo crec que el que està preparant, el Paco és poder fer la jugada final perquè el castellà no tingui opcions a agafar la pilota i treure-la. Bueno, crec que sí, però el castellà també juga. El castellà també vol robar una pilota per posar el marcador una mica més just de lo que està. Però, amics, tothom aquí lluita per lo mateix, per guanyar el partit.
Bé, no sé, nois. Continuem parlant amb els jugadors. Primer avís. Vinga, segon avís. Anem als 38 segons per acabar aquest segon quart. Treballa l'Espanyol. Aviam. Se'n va Miqui Puig cap allà, encara m'ho canviaran. No, no, al final treu Miqui Puig sobre Diego. Diego bota la pilota. Toi intenta fer un bloqueig, li dona Gerardo Mila, Gerardo Mila, Miqui Puig, Miqui Puig tira de 3, bàsquet de 3 de Miqui Puig. Perfecte, Miqui Puig, i ara l'hora que fessis un triple, perquè és important, el teu comportament en triples està molt bé. Per tant, crec que cada fal té la pilota, marcada sobre de Diego. Diego, Diego li ha agafat, li ha tallat la pilota, Miqui Puig se'n va cap a bàsquet de Miqui Puig. I nois, s'ha acabat aquest segon quart, ens en anem al descans. Important aquest desplaçament al marcador de l'Espanyol, guanyant de 13. Crec que és un bon resultat per acabar aquest primer quart, aquest mig quart, perdoneu-me. Bé, a l'Espanyol se'n va al descans. Nosaltres també farem un descans, esperant que torni dintre de 7 minuts. Tornem-hi. Vinga, fins ara. Adéu-siau. If that don't get you hype, something wrong with you. Behind the back, finishes with the wind dunk.
B-Mix, acaba de començar el tercer quart. Segueixen els mateixos, bàsquet del número 4 Real per part del Castellà. Baixa la pilota Diego Rodríguez, la pilota. Bé, continua botant la pilota, li dona Miqui Puig. Miqui Puig, buf. Venga, anem-hi. La pilota l'està baixant al 24, la 24 se'n va a gran... Va rebot, agafa el rebot, Toi li dona Diego Rodríguez, Miqui Puig. Miqui Puig li dona a Solà, tira de 3, Solà, no, rebot de Diego Rodríguez, Diego Rodríguez li diu a Miqui Puig que marxi, li dona a Toi la pilota, pilota Miqui Puig, Miqui Puig se'n va cap a dintre, falla, pilota del Castellà, baixa la pilota a Cano, Cano li dona Real, Cano, mare, el 24 ha entrat i ha fallat, rebot de l'Espanyol, Diego Rodríguez se m'acaba dintre, li dona la pilota a Gerard Gomila de 3, la falla, rebot de Toi, el 24 li pren, falta de Gerard Gomila, que serà la segona. Venga, treu la pilota Germà, li dona a Gorina. Gorina comença a deixar la pilota. Gorina al base, tira de 3, falla. L'agafa Solà, li dona a Diego Ramírez, pilota a Toi. Toi, Miqui Puig, Miqui Puig. Li ha donat a Gerard Mila i no l'han tallat el Castellà. El 8 del Castellà li passa al 4-4 Real, tira de 3, falla, rebot del Castellà amb el jugador número 8, Germà li va passar del 24 i se li va la pilota, Cano se li va la pilota, per tant... Venga. Diego baixa la pilota per part de l'Espanyol. Bota. Gerard Gomila li dona a Toi. Toi a Solà, Solà a Miqui Puig. Miqui Puig vol tirar de 3 però no pot. Li dona a Toi. Toi s'acaba. S'acabarà la possessió. S'ha acabat la possessió de l'Espanyol, s'han entretingut una mica massa, però bueno, això passa a les dues bandes, eh? Vinga, treu el Castellà amb a Cano, Cano li dona a Gorina, Gorina baixa la pilota, li dona el 14 a Figueres, Figueres bota, segueix votant, li dona a Cano, Cano tira de 3, falla i falta de Miqui Puig, falta de Miqui Puig amb el rebot, primera, la que marca l'àrbit és això, pilota del Castellà, Gorina li dona el 14 a Figueres, Figueres tira de 3, falla, rebot de Toi, Toi li dona a Diego Ramírez, Diego Ramírez passa a Miqui Puig, Miqui Puig a Gerard Gomila, Gerard Gomila a Toi, falta del jugador número 24 del Castellà, Cano, i serà la seva tercera falta. Miqui Puig, Toi, Gerard Gomila, Miqui Puig, Toi està marcant molt a sobre, rep, empenta, però que us falta del jugador 4 Real. Venga, tirarà Toi 2 tiros lliures.
cosa a tirar el primer, falla. Tirarà el segon. Toi tira el segon, falla també. Cosa rara amb Toi, perquè al moment les fica, però bueno, Miqui Puig tira de 3. Bàsquet, bàsquet de Miqui Puig. Han pitat els àrbits, jo crec que ha hagut alguna falta. No val, no val. Falta del 14 Solà, falta en atac. Bueno, no direm res. No ho sé, no ho sé, tinc que dir que no ho sé, per tant no puc dir gran cosa. Rep la pilota el germà, germà la dona a Gorina, Gorina del Castellà baixa la pilota, segueix deixant la pilota Gorina, Gorina Real, Gorina, el 24 Cano, Cano té la pilota, bota, li dona al Real, Real intenta entrar, bàsquet de Real. Ataca l'Espanyol Diego, Diego ataca per part de l'Espanyol. Toi, pilota Toi. Falta intencionada de Diego Diego Rodríguez, falta intencionada, se li ha escapat i li pita falta intencionada, tirarà el número 14 Figueres, dos tirs lliures, el primer el fica. Vinga, disposa a tirar el segon. Falla, pilota del Castellà. L'àrbitre li diu a la marca, treu Cano, Cano, Gorina, Gorina se'n va cap a dintre, no, el 14 tira de 3, bàsquet de 3 de Gorina, tens mort, tens mort de l'Espanyol. Bé, l'Espanyol té que despertar una mica d'aquesta tonteria, que no, això no pot ser. Tinc que dir que l'Espanyol s'ha dormit una mica, de tenir 11 punts d'avantatge, ara sumen en porta 5, i el Castellà va tirant endavant cada dia, cada moment va pujant. Per tant, l'Espanyol s'està, diguéssim, s'ha dormit una mica, esperem que això no passi, que s'adormi, perquè si no ho tindrem una mica complicat. I no podrem fer res. Bé, amics, segueix el partit de l'Espanyol, Castellà-Espanyol, estem al... Falten 5:55 per acabar. Treu l'Espanyol. Solà li dona a Diego. Diego bota la pilota. Vinga, la té Gerard Gomila. Gerard Gomila li vol donar Toi, Toi. Jo crec que el marcatge Toi és molt dur. Els àrbits no veuen falta, per tant no discutirem, però és un marcatge molt dur. Té la pilota del Castellà, Real té la pilota, Real li dona amb el número 8 Germà, Germà, queda poc temps per acabar els 24 que són, tirarà Germà de 3, 3 punts a Germà. Diego Ramírez bota la pilota, Diego Rodríguez,
li dona a Gerard Gomila. Gerard Gomila vol de tirar però no tira, li passa la pilota a Diego. Diego bota, tira de 3, Diego, bàsquet de Diego de 3. Bé, és bon, és un bon jugador de triplista. Us tinc que dir que haurà canvi a l'Espanyol. Tira el 8 una altra vegada, no hi ha bàsquet, rebot de l'Espanyol, ataca Diego. Diego torna a tirar de 3, ara no, l'ha tocat Solà, fora de banda, canvi, entra Tallada i Carlos Rodríguez, se'n va Solà i Miqui Puig. Vinga. Pilota del Castellà. Baixa el 22 Gorina. Gorina baixa la pilota, li dona al Real. Real li tornarà a Gorina i no sé si tirarà o la tornarà a passar a Cano. No, se'n va cap a dintre, falta de Diego. Dos tirs. L'Espanyol ja ha entrat a les quatre faltes. Per tant, dos tirs del Castellà. Tirarà Jordi Gorina, dos tirs lliures. Tira primer, falla. Es disposa a tirar el segon tir lliure. Ara sí, a dintre. Canvi per part del Castellà, entra Cadafalch, se'n va Gorina, són els dos bases del Castellà. Per tant, treu l'Espanyol sobre Diego. Diego baixa la pilota, segueix portant la pilota, li dona Gerard Gomila. Gerard Gomila s'està pensant a qui donar, li dona Toi. Toi mira per entrar, no, de moment no pot. Li donarà a Gerard Gomila. Pilota del Castellà. Germà bota la pilota, li dona Cano, li dona Cadafalch. Cadafalch torna la pilota a Germà, roba la pilota. Diego, crec jo que estava en una posició bona, però cada fal tens mort. Tens mort de l'Espanyol. Bé, què dir? Ja us ho he dit abans de que ves a la mitja part. L'Espanyol no es pot dormir perquè el Castellà el que farà és donar forces per voler guanyar aquest partit, i ja ha donat una mica el susto perquè anàvem guanyant d'11 i ara anem guanyant de 4. Llavors això és una mica el susto que està donant el Castellà en aquest moment, quan l'Espanyol podria anar endavant. Ens hem adormit una miqueta aquest tercer quart, però bé, això jo crec que passarà. Vinga, ja estem acabant el temps mort. Tots dos entrenadors molt enfrescats donant instruccions als seus jugadors. Pues molt bé, s'ha acabat, primer avís. Bé. Trobar el germà. El germà li dona el Cadafalch. Cadafalch li dona el número 14, tira 3, la falla. Rebot de l'Espanyol, detallada. Li dona el jugador número 6, Orejas a Carlos. Carlos se'n vol anar cap a dintre, pilota del Gerard Gomila. Gerard Gomila li té la detallada. Tallada li dona a Marc Orejas. Marc Orejas tira de 2, falla Marc Orejas. Pilota. Vinga, seguim. Cadafalch tira 3, l'han deixat solet, no pot ser això, amics jugadors de l'Espanyol. No podem deixar solet a Cadafalch perquè si no ens ficarà un triple. Seguim, Marco Orejas,
Orejas bota la pilota, li dona Iago Mila, Iago Mila a Toi Toi, no pot, li dona a Orejas, tira Orejas de 3, oh, no ha entrat, quina mala llet. Vinga, seguim. La pilota és el número 11, cada fal, falta bàsquet, bàsquet de cada fal, falta del Marcos Orejas. Seran bàsquet i un tiro adicional. Mira el resultat, Cabe, míralo, Marco. Todos los ratos mirando el marcador. A veces se acerca. Tira cada fa del tiro i lliure. Bàsquet d'ell. I es posa a un. El castellà es posa a un. Jugadors... ja que ha despertat una mica d'aquest interval, sempre el tercer quart en tots els equips, tenen problemes, pilota Toi, Toi, falta del jugador número 9, Junyell, sobre Toi. La, serà la número 3 de Junyell. Treu Marcos Orejas. Marcos Orejas li dona Gerard Gomina, Gomila bota, Orejas, Orejas li dona a Carlos, va rebot, fora, pilota de l'Espanyol, sí, pilota de l'Espanyol. Atraurà Orejas, Toi, tallada, se'n va tallar granat, falta, falta del jugador número 11, cada fat. Bàsquet, bàsquet del cast de l'Espanyol per part de tallada. Tirarà un tiro lliure a l'Espanyol, per l'Espanyol de tallada. Tira l'únic tiro lliure i fora. Rebot del castellà, baixa la pilota, Cadafal. Cadafal bota, bota. Ui, ui, que se'n va cap a dintre, Cadafal. Pilota s'ha anat a terra, Marcos Orejas. Orejas li ha donat a tallada. Tallada, bàsquet de tallada. I falta el buit d'Albert Germà. Falta del 8. Tallada, ha entrat dos punts per part, serà la segona del jugador del castellà. Canvi a l'Espanyol, surt Solà, entra, entra Toi. Se'n va Toi i surt Solà, perdó. Tira tallada, un tir lliure més. Tira, talla, falla, rebot per part del castellà, cada fal baixa la pilota, segueix baixant la pilota amb el número 23 de Gorina, ah, Cano, perdó, el número 9, Junyent, tira de 3, bàsquet de 3 de Junyent del castellà, baixa la pilota Marcos Orejas, 2 a dalt a l'Espanyol, tallada, li diu Solà que es mogui, Carlos, Carlos vol entrar i està a punt de perdre la pilota i al final l'ha perdut, és que se l'ha escapat, baixa la pilota, cada fal li ha donat al jugador número 9 del castellà, Junyent, i es posa un a dalt al castellà. Va, Orejas, Orejas està baixant la pilota, Gerard Gomila, Gerard Gomila no li dona, li dona a tallada, tira tallada, no, no la fica, rebot del castellà de cada fal a Figueres, Figueres se'n va cap a dintre, falla, torna a fallar, ara sí que bàsquet, nois, el rebot se'ns ha escapat, Orejas, Orejas,
baixa la pilota, li dona Gerard Gomila, Orejas, li dona a Solà, tira de 3, falla. Cadafal baixa la pilota, continua baixant, queden 3 segons. Cadafal tira de 3, Valde, s'ha acabat. 50-47, ara amb aquest tercer quart pel Castellà. Vinga, amics, anem-hi, que queden 14 segons per entrar a l'últim quart i definitiu del partit. De moment el resultat és 50-47, va guanyant el Castellà de 3, hi ha hagut el segon avís per començar el partit, i anem-hi, anem a l'últim, a veure què passa. Bé, crec i penso que treu l'Espanyol. Orejas. Gerard Gomila bota la pilota. Vol donar la pilota, la donarà, no, encara no. Gerard Gomila segueix votant, està marcat molt a sobre i Gerard Gomila se'n va, li dona a Carlos Rodríguez, aquell van trepitjar fora el jugador Junyent. Carlos li està dient a l'àrbit que vigili perquè estan al rebot, estan donant faltes. Treu l'Espanyol, Gerard Gomila bota la pilota. Gerard Gomila bota, li dona a Tallada Gerard Gomila. Gerard Gomila li ha donat a Tallada. Soler, bàsquet de Soler, 2 punts per Soler. Vinga, segueix, baixa la pilota al Castellà. Baixa la pilota al Castellà, el número 24 de Cano. Cano se'n vol anar, se'n cap a dintre, però no pot. Cadafal tira de 3. Ui, Carles agafa la pilota, li dona a Tallada para contraatac, li dona a Gerard Gomila, bueno, aquí hi ha una baralla, falta del jugador, crec que del número 9 del Castellà, que és Junyent. Serà la quarta falta del número 9 del Castellà. Vinga, canvi, l'Espanyol se'n va, el número 9 a la banqueta, entra Real. Bueno, aquest jugador del Real fa feina, per tant, ojo, collerín, perquè ens pot fer molt de mal. Va, el treu Marcos Orejas, li dona Tallada, torna Orejas fa un mig bloqueig amb Solà li dona a Carlos, falta del jugador Real del Castellà. Per tant, falta, que serà la segona. Canvi a l'Espanyol, entra Diego Rodríguez i se'n va Gerard Gomila. Bona feina de Gerard. Vinga, treu l'Espanyol per part de Tallada. Tallada li dona a Diego Rodríguez torna a Tallada. Diego Rodríguez bota, li dona a Marcos Orejas tira de 3, no ha entrat. Vinga, a rebot del jugador Figueres del Castellà, torna la pilota a Cadafal marca jugada, li està donant la pilota al 24 Cano, torna Cadafal vol entrar cap a dintre,
i entra cap a dintre, però tira i cada fal torna -hi. I bàsquet de cada fal. Bàsquet falta del número 12 de Carlos Rodríguez. Entra Toy, Toy se'n va Carlos Rodríguez. Cada fal disposa a tirar un tir lliure adicional. Cada fal tira el primer, falla, primer i únic, eh? Pilota tallada, ja estan en zona d'atac, li dona la pilota a Solà, Solà a Toy, Toy a Marcos Orejas, bloqueig de Toy, li dona a Solà, agarrón de cada fal sobre Toy, segona de cada fal, pilota de l'Espanyol. La pilota se n'ha anat a l'altra punta del pavelló, l'àrbitre ja la té i li donarà a Diego Rodríguez per comenci aquests 14 segons de possessió. Li dona a Tallada, veu la pilota de Tallada, Tallada bota, li dona a Diego Rodríguez, ha trepitjat fora. Bueno, queda temps, però no podem fer aquestes pifiades, amics de l'Espanyol. Bé, 24, Cano, Cano se'n va cap a dintre, no, li dona cada fal, crec jo que si va bé la cosa, falta de Toy, que serà la tercera. Traurà el castellà a Figueres. Figueres li donarà a cada fal a Germà al Real Germà, el mig del 24, Cano està marcat, volia entrar a tirar, pilota del Real se'n va fora, per tant pilota de l'Espanyol. Orejas, Diego a Toy bota, li dona a Solà se'n va cap a dintre, Toy, per la 14, Figueres, Cano Real, cada fal tira de 3, no, ara no. No sempre és diumenge, amic, cada fal. Però, bueno, va, tu per... et pots equivocar. Vale, ha de treure l'Espanyol, canvi, surt Miqui Puig per Marcos Orejas se'n va a la banqueta, Miqui Puig treu la pilota sobre Tallada bota, segueix votant. Falta del 24, Eloy Cano, del castellà, que és la quarta falta de Eloy Cano. Pilota de l'Espanyol, se'n va, suposo que se'n deu anar Eloy Cano i entra Coromines. Era un canvi previsible, no vol que es carreguin més faltes, per tant ha de canviar-lo. Diego bota, li donarà a Miqui Puig. Miqui, ui, de què n'ha que fa passos. Miqui Puig se'n va cap a dintre, fora pilota de l'Espanyol. Públic castellà protesta. Va, no, la pilota és de l'Espanyol, tal com diuen el derbi, doncs de l'Espanyol. Treu l'Espanyol, té tot i la pilota Miqui Puig, Diego tira de 3, bàsquet de 3 de Diego i empata el partit a 6 minuts 20 segons per acabar aquest quart i partit. Pilota del cadafal, cadafal se'n va de dita, li dona el 14, bueno, el bloqueig incorrecte per part del 14 Figueres. Miqui Puig disposarà de tirar dos tirs lliures.
el marcador, el casillero de falta posa dos i a la taula ja marca que en té més de 4. Per tant, hi ha un error, si veieu el vídeo veureu que hi ha un error, té 4 faltes, més de 4 faltes. El Castellà, i Miqui Puig ha fallat el primer, aquí pot tirar el segon. Bàsquet de Miqui Puig i ens posem per davant un punt. Pilota la baixa cada falt. Cada falt hi ha marcat jugada, els jugadors del Castellà es comencen a moure, doble bloqueig, el número 14 no poden, el número 8 Germà tira de dos, no, el rebot se'ns ha escapat a l'Espanyol, torna la pilota cada falt vol tornar a entrar, Real Corominas se'n va cap a dintre i falta en atac de Corominas. Falta en atac de Corominas. Aquesta vegada tinc que donar perfecte als àrbits. El Corominas ha entrat i el jugador de l'Espanyol Tallada estava quiet. Per tant, crec que és un bon pito a la realitat dels àrbits això. Vinga, pilota de Diego. Diego baixa la pilota. Solà, Diego, tècnica, el jugador cada falt del Castellà per tirar-se. Tècnica al 11, que serà la tercera, és una tècnica per tirar-se, per intentar que en el bloqueig els àrbits pitin falta i bueno, tirarà el Diego és un tir i banda, correcte. Diego treu la pilota. Sobre Toi se'n va, intenta anar-se cap a dins, no pot, li dona Solà a Diego, torna la pilota a Toi intenta entrar dintre, ja de tot, bàsquet de Toi, amb tot de tot. Bé, cada falt, el Paco López està dient-li coses a l'àrbit, perquè clar, és que no... Corominas ha tirat, ha fet passos a la pilota de l'Espanyol. Traurà l'Espanyol. Ara passen jugadors del Castellà per sobre de les càmeres, els han demanat que no passessin, però bueno, és el que hi ha. Pilota de Miqui Puig té la pilota, falta del jugador número 8, Albert Germà, dos tirs lliures. Miqui Puig, dos tirs lliures. Tira el primer, fora. Un tir més, ara sí, a dintre. El marcador és 52-56, 4-29 per acabar el partit. Pilota del Castellà, baixada per cada falta se'n vol anar a dintre, li ha donat a Figueres tira i no ha tocat ni ara, el rebot del Toi li dona a Diego vota, segueix votant Diego. Miqui Puig tira de 3, no, rebot de Solà rep falta, dos tirs de Solà, falta del número 11 a cada falt. Tens mort demanat, a veure si la taula va quarta de cada falt, demanat per l'Espanyol. Si us fixeu el marcador a la banda del Castellà hi ha dos llumetes enceses
havia un i un i ara l'encès, per tant és temps mort del castellà. Jo crec que sí que el castellà té que anar en compte ara, perquè l'espanyol, bueno, penso que la tindrà que seguir així per ficar-la i a veure què passa d'aquí al final. Bé, amics, s'acaba el temps mort. Vinga, s'ha acabat, l'àrbit se'n va a la banqueta d'Espanyol i li diu que s'ha acabat. Surt l'Espanyol. Vinga, Solà es disposa a tirar dos tirs lliures. El primer a dins. Anem al segon, vale. Bàsquet també de Solà, l'Espanyol se'n va de 6, el marcador, pilota del castellà, la té germà, li dona real a cada fal demana jugada 3, li vol donar a Coromines bota, li dona a Figueres tira de 3, no, rebot de l'Espanyol, no, rebot del castellà, cada fal torna a tirar de 3, no, rebot de l'Espanyol, Jair Gomila li dona a Diego bota, tira, cap endavant, li dona la pilota a Gerard Solà, falta de Real, tècnic a la banqueta del castellà. Dos tirs lliures de Solà i crec que la jugada a seguir és pilota de banda. Canvi, entra el 24 Cano i se'n va Figueres. Miqui Puig tira els dos tirs lliures. Oh, falla, i ara Solà tirarà els dos més i rebot. Solà disposa a tirar el primer. Bàsquet de Solà. Tira el segon a dintre de Solà. Baixa la pilota al Cano, Cano Real a cada falc, li dona al jugador número 8, està a punt de perdre, torna a tindre la pilota, cada falc, com sempre, intenta entrar, no va el passe, l'agafa Toi, Diego li dona a Miqui Puig, i Miqui Puig se li escapa la pilota, canvi al castellà, entra Junyen i se'n va a Coromines. Vinga, cada fal, baixa la pilota, li dona a Cano bota, està demanant que els seus jugadors es moguin, cada fal torna a entrar cap a dintre, agafa la pilota de l'Espanyol, té la pilota de Gerard Gomila li dona a Miqui Puig a Diego bota la pilota, li donarà a Solà se'n va cap a dintre, tira Solà, falla la pilota, segueix l'11 a cada fal, baixa la pilota per part del castellà, segueix votant, torna a tirar de 3 cada fal. Jo crec que s'està equivocant aquest noi, no vull ser tècnic ni molt menys perquè no ho sóc, però tindria que jugar la pilota.
Pilota de Diego, Diego, Gerard Gomila, Gerard Gomila li ha donat a Diego, Diego tirarà de dos, va fallat, baixa la, el castellà, el número 8, Germà i bàsquet de dos, canvi per part de l'Espanyol, entra Carlos Rodríguez i se'n va a Solà. Vale, traurà Gomila, Gomila Diego. Diego baixa la pilota, ha marcat jugada, els jugadors es tenen que col·locar la posició. Ja Gomila va suelto. Ara agafa la pilota, ara s'entrarà cap a dintre. Falta, falta del jugador número 9, Junyent. Quinta falta de Junyent, se'n va a la banqueta. I entrarà a Coromines per Junyent. Vinga, Gerard Gomila tirarà dos tirs lliures. Ara dins, una dins. El segon. Ah, ha sigut allò, entrarà minut. Minut del castellà. Minut del castellà. Entrem, ja estem als últims dos minuts. L'entrenador castellà ha demanat, com que la pilota demana anar a camp d'atac a la marca. Bueno, són tàctiques dels entrenadors, això no, jo crec que això està bé. Bé, seguim el temps mort. Nosaltres tenim aquí un seguidor de l'Espanyol, un noi que es diu Ángel. Ángel, ¿cómo ves el partido? ¿Cómo terminará? Terminará, creo, ganando por lo menos de 8 o de 5, al menos. Yo espero ganar porque creo que nos lo merecemos. Han jugado muy bien los dos equipos, aunque creo que se está alborotando demasiado. Pero es lo que hay, es lo que hay, Ángel. Partido, ¿eh? Es un partido de básquet. Ya. Venga, seguimos. Seguimos. Pelota del Castellà, jugador número 24, Eloy Cano. Eloy Cano li dona la pilota a Cadafalch. Cadafalch a Germà. El 24 sota canasta, ha tirat i l'ha fallat. Rebot de l'Espanyol. Diego baixa la pilota. Pilota Gerard Gomina. Gomila, perdó. Toy, pilota Toy. Falta del jugador número 4 Real del Castellà. Toy es disposa a tirar dos tirs lliures. Tira el primer, falla. Es disposa a tirar el segon. Falla també. Avui Toy no té el dia. Va la pilota per Corbines, Cadafalch. La baixa el 24, Cano. Amics, s'acosta a l'últim minut de partit. La pilota del 4 Real se'n va cap a dintre. Bàsquet de Real. Estem ja a l'últim minut. Temps mort demanat per l'Espanyol per controlar una mica que això no se'ns escapi. Bé, Ángel, què passa ara? Pues han tenido que hacer tiempo muerto porque no lo sé 100% porque no se me da tan bien esto. Sí. Pero claro, ya estamos a punto de ganar. ¿Sí? Acercándonos a la victoria. Bueno. Todo el mundo nervioso por quién ganará. Sobre todo yo, porque yo soy fan del Español de toda la vida. Tú eres perico de perico. Sí, y soy jugador de básquet. ¿Ah, también? Sí, soy jugador. ¿Dónde juegas? Pallejá. Ah, en el Pallejá. Sí, sí, me he traído la sudadera. Ah, muy bien, muy bien. Muy bien, perfecto, me alegro muchísimo. Yo soy fanático del básquet. Muy bien. Es mi hobby. Vale.
Aparte los estudios, ¿no? Ya ves. ¿Eh? Quiero ser policía y jugador de baloncesto. Muy bien. Pues seguimos. Faltan 57 segundos, 8 décimas para acabar aquest partit. El resultat en aquest moment és 56-62. Anem i s'ha acabat el temps mort. Treu l'Espanyol de sota canasta. Gerard Gomila li passa orejas Gerard Gomila, pressió tot el camp del Castellà. Gerard Gomila a Toi, orejas bota la pilota, li dona a Gerard Gomila bota, torna a tira Gerard Gomila de 3, no. Vinga, rebot de Cadafalch al 24 Cano, no. I pilota de l'Espanyol. El jugador Coromines ha anat al rebot i se li ha anat fora. Va, tornem-hi. Tornem-hi, tens mort de l'Espanyol, ja els té agotats. I això es té que intentar aguantar, són 6 punts a dalt. Però queden 27 segons, i 27 segons es pot fer moltes coses. Ángel, con 27 segundos, ¿qué puede pasar? Meter al menos 5 tiros. ¿Tiros? ¿Tiros? ¿5? ¿Quién? ¿El Español? El Español, el Español. ¿El Español? ¿No son muchos, Ángel? No. ¿No? Confía en ellos. Vale, vale, correcto. Venga, el Ángel confía que serán 5 tiros de l'Espanyol. Jo crec, sincerament, pel temps que porto amb el món del bàsquet, crec, m'agradaria que l'Àngel tingués raó, però anem a posar els peus a terra, però som, ja veurem, ara els contarem, eh? Contaremos, Àngel? Sí, claro que sí. Vale. Treu Gerard Gomila. Solà, Diego, falta de Coromines. Canvi a l'Espanyol, entra Tallada i Carlos Rodríguez, se'n va Orejas i Toi. Diego tirarà el primer. A dins, Diego. Es disposa a tirar el segon tiro lliure. Ah, a dins. Encara guanyarà l'Àngel, eh? Pilota del Castellà, Cadafalch li torna la pilota al jugador número 8 de 3, la falla. Rebot del Castellà, torna a tirar el número 8, la torna a fallar. El rebot, amics, torna a tirar, cada falta de Tallada. Bé, tirarà cada fal, tres tirs, torna a haver-hi canvi, se'n va a la banqueta Solà. Marcos Orejas entra per Tallada. I Cadafalch tirarà dos tirs lliures. Bàsquet de Cadafalch. Tirarà el segon. Falla. Anem pel tercer. Anem pel tercer, a dins, treu l'Espanyol, Diego li dona orejas a Carles, Toi perd la pilota, Toi, s'ha acabat el partit, ha guanyat l'Espanyol a camp del Club Bàsquet Castellà, 58-64. Anem a preguntar-li a l'Àngel què sent ella. Oye, ¿qué sientes ahora en este momento? ¡La victoria!
las ganancias. Muy bien. Estoy demasiado contento. Hemos venido de una hora en coche para venir para ver la victoria. 64-58. Vaya marcador. El más bueno, el mejor campo que he visto por ahora en mi vida. Estoy súper feliz. Me iré a la cama tranquilo. Muy bien, Ángel. Pues nada, tal como ha dicho Ángel, está feliz per la victòria. Per tant, nosaltres també estem feliços per tota la secció esportiva de l'Espanyol i per tant, primera jornada i victòria. Pròxim partit a casa la setmana que ve, però és una bona victòria. Per tant, amics, gràcies per estar aquí amb nosaltres, escoltant-nos i poder seguir aquest partit. Fins al pròxim dissabte, que l'Espanyol jugarà a casa. Gràcies i adeu-siau. Adeu.